Moment ara per l'anàlisi, per fer la tertúlia amb els nostres protagonistes. Ja sabeu, després d'aquesta victòria del Nàstic per 0-1 a les Gaunes davant la Unió Deportiva Logroñés, un resultat que també va fer que el conjunt de la Rioja baixés a segona federació. Ja només queden dues places per saber qui baixarà aquesta segona federació i entre ells en aquesta lluita hi és el Nàstic. Amb un partit decisiu, no el següent, vital, aquest diumenge a 2:15 de la tarda. Finalíssima de finals del Nàstic davant el Cornellà. Ja sabeu que només se'n separen 3 punts del descens. El Cornellà, rival directíssim en aquests últims 3 partits que li queden al Nàstic per acabar aquesta temporada. Anem a fer aquesta tertúlia amb els nostres experts. Primer, saludo en primer lloc al nostre expert, com sempre, l'Anton Casol. Com estàs? Bona tarda. Bona tarda. Bé, home, que comença a ploure. Home, comença a ploure. És molt trist que ens trobem en la situació que estem. Molt, molt trist. Sí. I tu has dit això de baixar. Pot haver algun descens administratiu? No, no, perquè hauria de ser de segona divisió... No, no, pregunto. A veure, jo és que no ho sé, eh? Estem fora de perill perquè els de segona federació... Hi ha algun català que pot pujar, però no és... No, hi haurà cap descens. A veure, jo no parlo pel Nàstic. Dic perquè una plaça estigui ocupada per una altra, ja. Però és que no ho he sentit, vull dir... Fent la pregunta. Exacte. Ara quedaran 2 places. Quedaran 2 places, veurem, perquè aquestes 2 places sí que seran cares perquè el Nàstic només els hi separa aquests 3 punts, com dèiem. També saludem al nostre company del diari La República Txeca, l'Àlex Riba. Àlex, com estàs? Molt bona tarda. Què tal? Bona tarda. Doncs aquí, encantat, no?, de poder parlar del Nàstic amb tots vosaltres, especialment amb l'Anton, que sempre revoluciona el gallinero, no? I tant. Com era allò que vas dir a l'altra tertúlia que vaig estar, lo del iaio... iaio... sí, el iaio porreta, no? Exacte, l'última. Una miqueta sí. Us estimo. Sí, i tant, home. Clar que sí, nosaltres a tu, Anton. Doncs és això, comencem parlant del darrer partit del Nàstic, com sempre habitual fem a l'avant Nàstic. Doncs Anton, es va guanyar 0-1 davant la Unió Deportiva Logroñés en un partit en el que, vaja, s'havia de guanyar sí o sí, i després pels resultats que es van donar, doncs era vitalíssim aquest resultat, li hem donat la importància que hauríem. A veure, amb la vida d'importància, si aproves o no aproves. Van fer mèrits per guanyar? No. Ens van ajudar els altres? Sí, perfecte. Això és com vas amb un examen, còpies, i el que li has copiat tu t'aproven i l'altre es creuen que ha copiat l'altre i el suspenen. Mira, a veure, diu, van fer ocasions de guanyar? Què vols que et digui? Que tenim uns jugadors aquí, plantejaments, xutem a porta... Tenim alguna mica l'altre equip de Logroñés, vam tindre alguna mica, algun central que l'any que ve m'agradaria veure en què fitxa, no? Allò, ho vam dir, no, però dius, oh, és que hem fet mèrits, vale, perfecte, a mi em fa molta por el partit de diumenge, molta por, perquè sempre que he anat a Cornellà i hem vingut aquí, i a mi els equips guerreros aquests que piquen pedra, a mi em fan por, i el Cornellà des que ha entrat a l'estàdium, aquell camp tan maco que hi ha, per un equip de segona és una putada, però vull dir, això és... Sí, sí. M'entens? Vull dir, els hi anava millor a la gespa que han petit, el del darrere, per sistema de joc, tal com està engendrat l'equip, no? El Nàstic, per exemple, a casa tindríem que jugar com els Àngels, i en la gespa si haguessin jugat com jugava jo, vull dir, a veure, però si aquí no juguen bé, a mi, personalment, em fa molta por el diumenge, perquè dius, veus l'equip amb una projecció, veus l'equip amb unes ganes, veus l'equip, quin equip farem diumenge? En quin minut xutarem a porta la primera vegada? No, però són preguntes... I llavors, el més trist de tot, és que l'afició tant n'hi fot 4 que 10. No siguis tan negatiu, Anton. No. No, ojalà guanyem, t'estic dient. Però t'estic dient, tu com és els ànims de la gent, és molt trist en el camp que hi vas. Oh, perquè el Barça juga a les 9, si no... Cuidado, eh? Hosti, que ens juguem, ja ho he dit. Ahir la nit ho dia. Hosti, xec, és que el Nàstic és que... importa que baixin, cuidado, quan tu sents la desídia, les poques ganes, és, cuidado, eh? Aquest és un dels temes que hem de parlar. A mi, ni que regalin entrades, diem-ho. Però és estrany, no?, que no s'hagi fet cap campanya per intentar omplir el camp. Sí, perquè és una finalíssima, Àlex. Sens dubte, diumenge és una finalíssima, no hi ha res més que això, perquè és Amor i Vieta i és el Collano a casa, que, vaja, no voldríem que l'últim partit de Lliga fos jugar-te la vida al nou estadi, no?, en aquest sentit. Sí, de fet, el Nàstic, si guanya, ja ho tindria molt de cara, perquè les dues últimes jornades amb un empat ja li valdria. I, de fet, jo crec que analitzant els rivals, segurament el Cornellà sigui el més assequible, tot i que, com bé diu l'Anton, és un equip perillós, ojo. S'ha d'anar amb cura perquè ells s'ho estan jugant tot bé
i aniran a per totes des d'un primer moment, o això és el que m'espero, no? Llavors, doncs, és important que el Nàstic guanyi el partit, que surti a guanyar-lo des d'un primer moment, i ja està, tirar el partit endavant i anar amb més tranquil·litat de cara a les últimes dues jornades. Que pares de futbol, em fa por que tinguem un entrenador que sortirà que no li marquin, eh? I a la vida, quan surts a no perdre, quan surts a empatar, perds. Surts a guanyar, pots empatar. Em fa por a mi. Aquest partit, perquè no el veig, aquest home que pateix capacitat, i molts jugadors tampoc els veig capacitats per picar pedra, eh? És que jo crec que hauríem de centrar el focus ja, deixar Dani Vidal i començar a centrar-nos en els jugadors, eh? Però els principals culpables de la situació del Nàstic. Sí, però ell estava aquí abans i després. Ell és el... A veure, jo aquí faré, o tu o la Fenya, depèn del jefe el que et deixi. Si jo tinc una idea que vull anar a dalt, tu encara que siguis més conservador aniràs a dalt perquè si no saps que t'assento. Aquest és un tema que tindríem... A mi em fa por que surti el Dani Vidal, surti a que no li marquin. I ja en tindrem una. Em fa por. Em fa por. Perquè què passa amb això? Quan et marquen, no saps què fer. No saps què fer, eh? A mi em fa por, eh? Vull dir, a veure, ojalà m'equivoqui i sigui un il·luminat i m'equivoco de tot, eh? No, però és interessant aquesta reflexió, perquè és que també es parlava molt d'aquesta setmana d'anar pel partit des del minut 1, però clar, quan et jugues tant, un mínim error a la que vagis a per totes i deixis descoberta també les esquenes, o com veiem com és el Nàstic concedint tant defensivament, clar, és que t'estàs jugant també una finalíssima en aquestes alçades de temporada, per això és molt complicat, si no ho hem vist en tota la temporada... anar cap endavant, no?, com un rival com el Cornellà, que a la mínima, doncs, ja ho vam veure la primera volta. A la mínima, doncs, és capaç de fer-te mal i endollar-te-la en aquell gol d'estratègia que va marcar Fullana, recordeu, a l'RCD Stadium, sí, sí. I un equip que era molt complicat, sobretot entrar, sobretot a la segona part, eh? La primera part es va agradar aquell Nàstic, però recordant aquell Cornellà, un equip, com sempre diem, molt complicat també d'atacar. És el partit, jo crec, que va ser el punt d'inflexió amb Raúl Agné, no? Sí, va ser la sessió. Exacte. Recordo l'afició cabrejadíssima a Cornellà, més de 1.000 nàstiques, si no vaig errat, sí. Van acompanyar l'equip i el partit va ser vergonyós, en tots els sentits. Mm-hmm. És a dir, el Nàstic a la segona part diria que no va ni tan sols provar el porter, és a dir, no va xutar ni a porta. És que, saps què veiem amb el Dani Vidal? Que és el Raúl Agné 2. Ostres. Sí, sí, no, ningú m'ho ha dit, però crec que el Raúl Agné li diu el que té que fer. Vull dir, el veig amb tanta poca personalitat, cuidado que me l'estic mitjana, eh? Amb tanta poca personalitat, que si n'hi hagués el Manolo igual marxaria plorant. Home, però... Cuidado que t'estic dient. Els números de Dani Vidal no són dolents. Si no, seria la situació que era pitjor, l'estirada que estava el Nàstic. A veure, si ens passa com ens va passar l'any passat amb Raúl Agné, o com anem a Sabadell que no xutem una vegada a porta i guanyem, perfecte, jugui com vulguin, com diguem a l'Omni, salir i jugar-ho del bosc i ja ho fareu, no cal que us digui el que teniu que fer. Bueno, és l'altre, eh? Però això no passa, això no passa. Aquesta temporada no passa. No sabem si és per la complicitat dels jugadors, perquè no estan lo suficientment compromesos amb l'equip, amb l'afició, però no passa. L'any passat sí passava i aquest no passa, i això és un problema. Molt greu, perquè tu pots dir el que vulguin, però si no t'escolten... Mira, sols hi ha hagut un entrenador que va canviar l'Ivan de la Penya, que era el Johan Cruyff, als 13 minuts de posar-lo al camp. Li va dir, tens que fer això, això i això, i no ho va fer, el va canviar. No hi ha vist ningú que ho fes. Però he vist aquí jugadors. Hosti, l'Aaron Reid l'altre dia, per Déu. Vull dir que, a veure, és que clar, quan dius noms, què posarà aquest any? Posarà l'Iñaki diumenge? O sigui, amb el Parra? Mm-hmm. Ara que parles d'Aaron Reid... Sí, exacte. De fet, volia introduir aquest tema, perquè parlava molt de Dani Vidal, però sí que és veritat que aquestes setmanes sí que ha agafat protagonisme Andy Escudero en detriment d'Aaron Reid. Clar, per això mateix també vull introduir aquest tema. Això també és una aposta de Dani Vidal i de seure... Josema, perquè recordem que Eric Montes va formar parella de centrals amb Quintanilla, tenint a Josema, que també és un altre missatge clar. Justament volia parlar d'això, d'Andy Escudero, se l'ha comparat amb Frigopie i coses així, a Twitter Nàstic. Sí. Bueno, pues, l'altre dia no va ser Frigopie, va ser Super Saiyan Rose, els que els agradi Dragon Ball, és a dir, es va transformar en Super Saiyan i, vamos, partidars, amb assistència inclosa, i també hem de donar-li mèrit a Guillermo, que se va avançar tota la defensa i el porter inclòs. Mm-hmm. Això també és una variant a destacar tot. Aquest canvi d'Aaron Rey, que molts també es ficaven molt nerviosos amb l'estat d'Aaron Rey en el que estava immers. Jo sempre t'he dit, jo l'Aaron Rey a casa sí, fora no. El Tirler a casa sí, fora no. Vull dir, hi ha jugadors, si tinc que tocar l'organitzar sí, si tinc que defensar i pencar no. És que, a veure, és que són faves comptades. Mm-hmm. Però, bueno...
ara que has anomenat aquest jugador, Tirlea, també un dels grans noms a Logroño, perquè no és la primera setmana que tots aquests atacs que té el Nàstic és per aquella banda. Quin és l'estat de forma de Tirlea, també tenint a Pol Domingo a la banqueta, que és veritat que estava entre cotons, d'alguna manera sortint d'aquesta lesió també que va tenir Pol Domingo, però clar, no tenia un substitut de garanties perquè el Nàstic està aconseguint molt des d'aquella banda i el van veure també patir un altre cop a les gaunes. Està aconseguint perquè l'interior no baixa i tu veiem, quan hi ha una cobertura, quan puja el Joan, el cobreixen. I sobretot quan hi ha el Mar Álvarez, quan hi ha... I en què, per què costa? El lloc que cobreix l'Aaron Rey, i si al damunt poses un defensa que puja molt bé l'atac, però recupera poc o no sap fer una falta tècnica, estàs perdut. Amb el Pol Domingo no pugem tant, però està molt més segur darrere. Llavors, què vols? Jugarem Pol Domingo perquè no ens facin... La pregunta és, mira, juguem Pol Domingo o Tirlea? A veure, per línies, claro. Aquí és la... Jo dic Tirlea a casa, sí, però tinc que tindre un interior... Nen, que puja aquest, ja tens que fer la cobertura, perquè si no, no en vals. És que de vegades se'ns oblida que Pol Domingo no és lateral, ja és central. Sí. A mi em passa, eh? A mi em passa sovint, perquè estem ja tan acostumats a veure-la a la banda i no, ell és central, per això sempre és molt més defensiu que no t'aporta molt més a darrere. Enrere que no, davant. El Pol Domingo és per jugar un 3-4-3, però tens que tindre dos interiors que facin de lateral. Però si això, no, aquest tantes pissarres, tantes tonteries no ho entenen... Tot i així, una de les bones notícies, ara que estem parlant també de noms propis, va ser el gol de Guillermo, com molt bé explicava l'Àlex. Clar, necessitem també el millor estat de forma dels davanters per intentar aquestes que tinguem. Anirà una mica també en aquesta línia del partit de Cornellà, que la que tinguem la marquem. Tot això que expliquem dels xuts a porta i de més, necessitem que siguin efectius, Anton, aquest final de temporada, perquè han d'arribar a presentació. Sí, però que siguin efectius tens que provar-ho, perquè de 5 poden anar a una porta i poden anar a dintre, però si tu no ho proves o tens por, quan estàs a punt d'engatillar, la mires cap a la banda i fan així, dius, no la perdo. Aquest és un tema. Hi havia entrenadors, no deixaven passar la lateral pel menys. Vull dir, a mi et xutes i la tires a la platja, la pròxima poder arribarà més amunt, però tens que provar-ho. És que no provem. Ni amb l'aire, i saps tu, soc una manera de l'aire, sí, sí, a favor, no? Aire a favor, aprofitem, vent de muntanya, mar, la pilota baixa molt més ràpid i s'esventa més. Vull dir... Però jo discrepo amb el que tu has dit abans de que el Nàstic no va crear perill. Jo crec que sí que el Nàstic va crear perill. Me recordo també una doble oportunitat de Pablo i de, no sé si era Guillermo també el que I, va intentar. Sí, de Marc Fernández i de Guillermo. Marc Fernández, sí. Efectivament. I... A veure, t'estic dient, a veure, global, vull dir, un perill, si tu entres, val, perfecte, però dius, equip, vinga, anem-hi, vam, arribem, ens la treuen, hòstia, no, algú pot entrar, no espera, no sap en qui passar-la. Hi ha gent, quan algú té una pilota parada, fixeu-s'hi, tenim conos, allà, no es mou ningú. Vull dir, a veure, fem una triangulació aquí, amb un parat. El que és preocupant és que el Logroñés, que és un equip que ja estava pràcticament desahuciat, sí, i que és un equip que es va notar que tenia moltes febleses, el Nàstic només va guanyar 0-1. Vale, sí, d'acord, el Nàstic tampoc no està per tirar floretes, però crec que el Nàstic va fer mèrits per poder guanyar de més d'un gol, no? Sí. I en canvi no ho va aconseguir. Esperem que això canviï ara amb el Cornellà, que millori les sensacions de cara al darrer tram de la temporada, perquè si no... Ojo, podem tenir sorpreses que no ens agradaran gens. A mi, jo estic molt espantat. Però us vull fer la pregunta clau. Guanyant a Cornellà, estem salvats? Home, jo diria que el 95% sí. Per tant, 90. Per dir clau, no el següent. S'ha de guanyar, sí o sí. Bueno, però és que diumenge passat, tu t'imagines que s'han perdut? No, és que és per això mateix. És que és partit a partit, es té que guanyar i es té que guanyar. I no podem sortir a guanyar a que no ens... Claro, si al final l'última hora empates, que bé... No perdre és bo, tal com estem. Sumar, però tenim els calabarats quasi perduts amb tots, eh? És que... El que no he mirat és si la Morevieta per la següent jornada ja podria estar... Sí, sí, és això. Aquesta jornada, si l'Eldense punxa i la Morevieta guanya, ja seria equip de segona divisió, però el més... probable, o és un escenari molt probable que s'ha comentat aquesta setmana, és que el Nàstic hagi d'anar ja a la festa a casa de la Morevieta jugant-se aquest ascens a segona divisió. Per tant, és això, de no guanyar aquest cap de setmana, et pots plantar al camp de la Morevieta tenint el partit clau decisiu per pujar a segona divisió. I clar, amb una dinàmica així positiva, amb la teva afició en contra, clar, és un escenari que no ens el volem imaginar, no? Tremolar. Però és que a mi em fa més por que la Morevieta ja no es jugui res, perquè les últimes temporades del Nàstic, quan ha jugat contra equips que ja no es jugaven res, me'n recordo Ibiza, us en recordeu, no? Sí, sí, i tant. És un drama total, o sigui que jo ja no sé què pensar. No, jo sempre he dit, he seguit arribant tensionat fins a l'última hora. El Nàstic, amb el Toni Salida, quan van pujar a primera i ja està, la gent va saltar al camp, però si no han fet res.
Exacte. Ho entens? Sí. I suposo que això ens passa a tots. Jugues a tennis, guanyes el primer set 6-0 i el segon ja no cal. El segon el perds tu, eh? Sí, sí. A mi em fa por. Em fa por, jo crec que em fa por. I no tenim bon calendari, eh? Ara no. Fem una miqueta, imagina't, diumenge empatem, deixem, anem a Morrieta, pingem perquè... Aquella gent es juguen tot i llavors que vingui el Collano aquí. Collano aquí, clar. Bueno, això de salvar temporades a l'últim partit al nou estadi també és molt clàssic, eh? Sí, és un clàssic de Can Nàstic. Sí, sí. Però quan l'altre no juga res, eh? No, clar. Quan l'altre... Vull dir, em fa temor, molta temor. Vull dir, no sé del que parlem, em fa temor. Ojalà demà guanyem diumenge i allò que se'ns faci llarg els últims, eh? Però si no pot ser... A veure, no vull ser... Això és com dius, el calendari de l'Espanyol està més a segona perquè té molt mal calendari, eh? Doncs pues el Nàstic no diguem que el té així, no? No, és un calendari complicat. Ara recordem que el Nàstic és d'AC, però només són 3 punts que ens separen del descens. Aquest és el problema, pots estar d'AC, però estem 4 empatats. Vull dir... I el que deies, Anton, amb el gol a Veraix, gairebé amb tots de la part baixa perduts, perquè això també és una mica de la valoració de la temporada del Nàstic, no, Àlex, Anton? De guanyar amb equips de la part alta, però amb els equips que t'hi jugues la vida... Perdre aquests partits amb tots els de la part baixa. Ara també et marca una mica el saber com jugar amb el Cornellà, que és un d'aquests equips implicats, i l'Alcoyano, que també està cap allà. Per tant, és que t'ha d'obligar a guanyar aquests avaraixos, també. Sí, és un Nàstic irregular el que hem vist aquesta temporada, completament. És a dir, si bé és cert que els de les altres temporades anteriors tampoc no havien sigut gaire regulars, el d'aquesta ha sigut ja la que tombe. I bueno, intentar salvar els mobles, i la temporada vinent veurem. Però, si us plau, que l'objectiu que es marqui al principi sigui de veritat el que hem d'estar lluitant a final de temporada. No volem més sorpreses, jo crec que no? L'afició al final se sent traïda d'alguna manera. És que es pot sentir molt traïda, vull dir, llavors veus gent que cobren un dineral que no donen el que tenen que donar. Parlem, per exemple, el Trilles l'any passat va ser dels millors centrals, aquest any mitja temporada no ha jugat. Quintanilla va ser un crac, el porter va ser dels bons, en són aquest any. Sí, sí. Veure, bueno, i has dit noms encara salvables, eh? No, però t'estic dient, Joan Oriol no és el que era, eh? Està molt bé, però cada vegada, vull dir... Però, clar, sí, el Montalvo, aquest nano m'encanta. Diu, home, tampoc se li podem posar tota la motxilla de l'equip. Però vam fitxar Gorostiqui, que la toca com els Àngels, i la toca de no sé on. Existeix aquesta creença de que aquí arriben jugadors que han de ser decisius i de sobte tenen dos pous esquerres. Aquí el que hem de fer és fer una base bona de gent de per aquí... anem a aguantar a jugar bé, segona, ja veurem el que veurem. Un any o dos no travessa el desert. I crec que el 50% té que ser gent de la casa, de la comarca d'aquí, i que vinguin quatre, no tant. Perquè a vegades et venen gent cobrant un dineral que no juguen ni una quarta part que el que està jugant aquí. És a dir, tu signaries estar un o dos anys al desert, un o dos anys a Primera Federació amb gent de casa. Tota la vida he estat al desert. Signaries així. Sí. Signaries amb el camell i tot això. Però la realitat quina és? O que el venguin i fem fitxatges en cracs, però la realitat quina és? No, clar, el Nàstic, 5.000 habitants, quants anem més o menys? 1.800, 2.000. Uh-huh. 5.000 habitants, dic socis perquè van regalar el carnet per l'altre, vull dir, però la realitat quina és? La realitat? Uh-huh. Fem-s'ho mirar, això? Voleu dir que si no juguen jugadors de casa, els que anem al Nàstic, jugui que jugui, anem. Jo vull fer un anàlisi global. A mi el més trist en aquests moments és que la gent té por, està desencisada, vull dir, i quan tu et fot quatre... Que... I això és molt trist. I per ells també. I tant, per, i tant. Per la massa. Oh, sí. Clar, perquè què excites? Que les... A mi em diuen, estàs molt parat, i vosaltres em dieu, no pares de fotre canya, vull dir, a veure, t'ho diu la gent ahir, què farem? A mi em pregunten, dic, què farem? Vull dir, que tirin el camp i facin cases... de protecció oficial per vosaltres. Doncs vaja, doncs ens ha quedat la tertúlia també molt interessant, parlant de massa social, també de parlar del futur del club, que també veurem si aquestes darreres setmanes en podem parlar també amb més tranquil·litat, si és que el Nàstic aconsegueix aquesta permanència i sobretot en aquest partit clau davant el Cornellà. Doncs... L'altre dia vaig veure un programa, Les vaques sagrades, parlava del Figeli, i és per tindre-ho en compte. Sí, del Figeli, sí, sí. Ho apuntem. I, per cert, va començar de l'entrecentro. Ostres, doncs mira, i després... No, ho dic perquè... Que Pablo Fernández acabarà de central, segons Anton Gasol, que, bueno, veurem si... Jo estic dient que farem molt bon central, eh? Farem molt bon central amb Pablo Fernández. Home, altes. Home, altura, la treu bé, la toca bé quan juga de cara, quan juga d'esquena, no.
A veure, jo he vist Joan Oriol a l'extrema esquerra, eh? Sí, sí. No, no, ja veurem aquesta aposta de... En tot cas, l'en Pau... Però l'altre dia, quan va parlar amb el Gelfit Geli, quan estava al Barça, quan va anar... va començar... Delanter centro, de nou, després extrem... I el Benito Floro el va fotre a la base i diu, a tu et posaré de central. Diu, de central, jo, míster. I al final va posar lateral perquè té molta projecció. Llavors, depèn com juguis. Clar, si jugues... Sí, sí. A veure, el que estàvem parlant, Tirlea... El que passa és que ho veig complicat ja amb els anys que té Pablo ja, de l'edat avançada, 26 anys. Al contrari, com més madur és, no ets tan pica flor. Anton Gasol, l'entrenador. Sí, doncs amb això... Estic al paro, doncs, estic al paro. Doncs amb Anton Gasol, amb aquesta aposta que anem rebatint de Pablo Fernández, doncs també acabarem aquesta tertúlia. Anton, doncs un resultat per aquest Nàstic Cornellà diumenge a 2:15 de la tarda. Va, 2-0. Vinga, 2-0, bé, molt bé, molt bé. Anava a dir el mateix resultat, Anton. Mira, doncs pues queda el 2-0. 1-0. No, m'agrada molt aquest resultat perquè sempre l'Anton sempre aposta amb el 2-0, doncs els dos, ens quedo amb el 2-0, ens quedem tranquils i el Nàstic es salva i com a mínim salvem els mobles, salvem la temporada, que és el que volem, i és això, el desenllaç ho tindrem diumenge a 6:15 de la tarda en directe per Ràdio Ciutat de Tarragona. Anton, moltes gràcies i ens escoltem diumenge. Bona tarda i bon Àlex, cap de setmana. Moltes gràcies per acompanyar-nos a la Nàstic un cop més i també esperem aquesta victòria del Nàstic. Segur que arribarà, segur que arribarà.